Ens trobem aquí a Roquetes, al quilòmetre vertical de Roquetes, que és la seva 6a edició i que enguany forma part del Campionat de Catalunya de curses verticals. És una zona que té un atractiu esportiu important i des de fa molts anys el Trail Roquetes, una entitat molt potent de la zona, i fent la feina ben feta, avui és un èxit igual a la fira, a la cursa i participants, i més que sigui el quilòmetre vertical Campionat de Catalunya, és un valor afegit a la bona feina que fa aquesta entitat. La FEC va apostar per fer el Campionat de Catalunya i nosaltres molt contents que ens donessin a nosaltres l'opció de ser els primers. Nosaltres aquí a les Terres de l'Ebre sabem que costa estirar la gent de fora i per anar això hem anat creant una sèrie d'activitats per a que sigui un dia complet, i pel matí que aprofitem fem l'entrega dorsals ja està l'Expo Trail, fa 4 anys que la fem, que és menjar i beure. No falta, nosaltres donem de dinar, donem de sopar i hi ha 2 avituallaments sòlids i líquids i un altre de líquid, i després a meta hi ha berenar per a tots i després aquí el sopar, o sigui, el menjar que no falta. Els esportistes volen anar a una cursa de qualitat, una cursa que estiguin a gust, i aquí és el lloc ideal, des del principi que tenen activitats pels nens, la gent que els acompanyants poden quedar tot el dia a la fira, les activitats que es fan paral·lelament, i després a la tarda, a partir de les 3, a pujar cap al Caro, cap amunt, que avui està una mica tapadet i a dalt segurament farà una mica d'aire. Un quilòmetre vertical en general bastant tècnic, una pujada en molta pedra, hi ha tros inclús de grimpada, i quan ja arribes dalt al cim de Caro ja és per a nosaltres d'alta muntanya, no és el Pirineu, però ja canvia la vegetació i el terreny ja canvia a més muntanya. Ara n'hi ha 6 i escacs, i si el Parc Natural ens ajuda i les institucions que les tenim de cara, estem per retallar un quilòmetre. Netejant un tros de sendera de 200 metres, retallem un quilòmetre, i en principi l'any que ve la idea és baixar-ho a 5. En el mateix desnivell quedaria 5 quilòmetres en 1.300 de desnivell. Les característiques dels esportistes que corren al quilòmetre vertical solen ser gent explosiva, no és el típic atleta d'ultraresistència, sinó és un atleta més complet, més fort. És una cursa, el terreny d'aquí de les Terres de l'Ebre és un terreny molt pedregós, és molt diferent del típic quilòmetre vertical de Prat, del Pirineu, de muntanya més alpina, sinó que aquí trobaran un terreny més sec. Fora d'això és una distància algo més llarga del que estan acostumats a la competició de quilòmetre vertical nacional i internacional, però jo crec que els esportistes d'avui dia estan adaptats a lo que sigui i no serà cap inconvenient. A nivell de proves verticals, aquesta és llarga i és d'una hora, que està 55 minuts pujant, que el normal és estar 30 i pocs minuts, i és molt de córrer, i llavors es fa dura, es va endurint a mesura que vas arribant a dalt. Per això és important no sortir massa ràpid i arribar amb força a dalt. La veritat que avui les sensacions han sigut molt positives, veníem una mica de por. Porto des del juny que no competeixo, he fet bastanta bici i era una mica una incògnita, també un banc de proves, perquè ara al setembre sí que tinc més competicions per fer, i m'ha anat molt bé. La veritat que he sortit, tot i que feia molta xafogó i calor, m'he trobat molt bé, no he pensat gaire amb la calor, i he fet una pujada molt bona. Des del principi m'he trobat bé i he anat pujant ràpid, però sempre guardant, perquè és una vertical característica que és llarga, i al final el temps ha sigut bo. He sortit per davant ja, no he vist gairebé ningú, i he anat fent, no sabia tampoc posició ni sabia temps, i perquè ha abandonat la noia que té el rècord, si no suposo que hagués guanyat ella. Jo he fet 7 minuts més, així que potser no estic com a 3 anys, però contenta.